Crec que aquí estaríem al top 3 dels wild camps que hem fet a l'Àfrica. És impressionant. Aquí darrere tinc el riu Luanga. Aquí està ple d'hipopòtams. Hi ha centenars, no us enganyo. Bueno, senyors, ja hem acabat... Hola mia, que no he vist la banda sonora aquesta. Ens n'anem directes cap a la frontera. Estem a 15 quilòmetres. Estem en una ciutat que es diu Lundazi, on hem gastat tots els quanxes que teníem. Hem dinat en un lloc bonic, o sigui, perquè veieu el que és les zones turístiques i el que no. Ens hem menjat un pollastre amb una amanida i unes patates. Pollastre bé, eh? Bé, bo. I ens ha costat 3 euros els dos. Llavors, hem fet una cosa molt intel·ligent, no està bé que ho digui de la meva part, però és així. Hem tret 5.000 quanxes malauis. Perdó, hem tret 5.000 quanxes zambians i els hem canviat amb una botiga per als quanxes corresponents malauis. I ens han donat un 20% més de lo que realment estan taxats. Per què? Perquè la moneda de Malawi és una porqueria i llavors ningú la vol. Llavors què passa? Que me la quitan de les manos. I llavors està molt bé, i si tinguéssim dòlars seria collonut. El que passa que no en tenim. En tenim justos ara aquí a la frontera i no et deixen pagar amb guanxes. Per això volen dòlars, no volen per altra cosa. El volen perquè la moneda és molt millor. A partir d'aquí ens anem cap a la frontera de cap. Vinga, ens veiem a la sortida. Bueno, i ha arribat aquell moment en què fem el resum. En aquest cas és Zàmbia. Bueno, què podem explicar de Zàmbia? La fauna, o sigui, el parc natural, un dels parcs naturals que hi ha aquí, que és Sud Luanga, ens ha agradat molt. És molt bonic. Molts animals i molt bonic. Realment hi ha molta fauna, hem vist leopards. Molt a prop. Molt a prop, que això no ho havíem vist enlloc. Hem vist lleons i hem vist, bueno, i tota la resta de típics. D'animalons, sí. Que hem vist. Ens ha agradat moltíssim. Hem pogut fer uns wild camps. Quin bony. Quin bony. Hem pogut fer uns wild camp molt xulos, com segurament aquí hem fet el millor de tot el nostre viatge. Què és el que més t'ha agradat de Zàmbia, Noé? Bueno, el que més m'ha agradat són aquestes dues zones rurals que hi ha, que és una al sud-oest i al nord-est del país. Són superrurals, la gent és superamable, no és aquest ambient relaxat, de camp, tothom en bicicleta, les cases completament tradicionals, sense res de xapa. És molt bonic de veure. El que no ens ha agradat són les ciutats que hem vist al centre i al nord del país, que són ciutats construïdes pels xinesos. És una mica com el que vam trobar a Angola. Sí, però lo bèstia. Però lo bèstia. O sigui, Angola ja és bèstia, però aquí és més. Hem vist que hi ha moltes zones on no arriba la llum, moltes zones també on no arriba l'aigua, i fan pous manuals al riu per buscar l'aigua. Que això sí que... Això no ho havíem vist. Hòstia, això no ho havíem vist, no ho havíem vist enlloc. A tota l'Àfrica hi ha bombes d'aquestes de menjar. Aquí també n'hi ha, eh? Aquí també, però sí, que hi ha també. zones que no hi ha ni això. És molt humil. Després aquí hem tornat al tema del carbó vegetal, que està ple per la carretera, de sacs i sacs de carbó vegetal que l'utilitzem per les seves cuines. I per nosaltres és una zona molt humil, però no veus la pobresa de gana que hi ha a Angola, per exemple. Exacte. Són molt humils, però sempre fan coses. Sí, això que és una cosa que sembla una rocada. Sí. Però és que hi ha llocs que no veus que facin coses. Aquí, sí. Sempre estan treballant, no? A part de treballar del camp, Sí. prefereixo, fan eines, per exemple. Aquí fan tamborets, fan cadires, fan les cistelles aquestes per anar a pescar, Exacte. fan molt de treball de vímet, això. Els veus treballar en cosetes. Cosa també molt curiosa. El tema de la brutícia. Aquí a Zàmbia, totes les zones aquestes rurals que diem, és molt net. Sí. Molt net. Llavors les ciutats aquelles del nord sí que era més... hi havia més brutícia per tot
arreu, però aquí realment Molt net. està O sigui, molt net. s'ha de dir que després de passar Àfrica Occidental, tot ens sembla net. Perquè el d'Àfrica Occidental Bueno, sí, és un desgavell. no volem parlar més perquè no cal. Aquí nosaltres veiem que tothom menja. Oh, hi ha uns tomàquets aquí espectaculars. Uah. Sí, no sé si hem vingut a l'època bona, però els tomàquets tenen un gust de tomàquet. Uah, Està dels millors que hem provat a flipes. tota l'Àfrica. Aquí fan molt de peix sec, però clar, hauríeu de veure, aquí és Minúscul. menys que minúscul, sí, és que no es veu quasi. Sí. Pesquen al riu amb trampes, fan unes... Tot manual. Sí, tot supermanual. Curiositats de Zàmbia. Que porten, per exemple, els nens d'una forma diferent a com els porten a la resta de l'Àfrica. Aquí els porten com un tipus bandolera. El mocador és exactament igual, però en lloc de portar-los lligats aquí, a damunt dels pits, Sí, exacte, com els porten a la resta, com una el porten... faixa. Sí. Aquí el porten tipus bandolera, llavors el posen cap endavant o cap endarrere, depenent del que estan fent. Aquí es veu molt més repartiment de les feines, no? Els homes... En quant a homes i dones. Sí, exacte, en quant a homes i dones. Els homes porten els nens, les dones a vegades porten els nens de la mà, que això no ho havíem vist enlloc. Exacte. És curiós. Els homes també s'encarreguen de l'aigua, de la llenya. Sí, perquè penseu que a l'Àfrica l'home es dedica a fer les feines, bàsicament, les feines d'home, que les feines d'home vol dir... Quines són les feines? Les feines d'home vol dir el comerç és feina d'home, tot a les tendes només hi ha homes, normalment. Després, els transports, només d'home, però i pasturar és feina d'home i feina de nen. Després, als llocs rurals, els homes també són pagesos. Però bàsicament són elles les que porten l'hort. Sí. Ells pasturen i elles tenen el ramat quan està dins de casa, diguéssim, allà. El cuiden dins de casa i fan l'horticultura, bueno, evidentment, menjar, criatures, neteja... Tot el de la casa és d'elles, tot. I inclou l'aigua, inclou la llenya. Això sembla una tonteria, però és que la llenya porten uns troncs al cap. Potser porten 20, 30, 40 quilos. Sí, és brutal. No porten allò, 4 branquetes i au, no. Tremendo. És, diguéssim, l'únic lloc pobre on hem vist que l'home fa aquestes coses. Perquè també és veritat que els llocs on hi ha un nivell adquisitiu més alt, veus com els homes sí que fan tasques més relacionades amb els nens. Hem vist pares que van amb els nens de la mà, que els porten al col·le. Que això als llocs pobres, oblideu-vos, això no existeix. És molt barat, o sigui, la vida aquí és molt més barata que a Namíbia i a Botswana d'anys llum. És que Namíbia i Botswana són dos països que podríem dir una Àfrica diferent. Sí. Molt turística i amb molt pocs habitants. Llavors, Molt de territori i molt pocs habitants. perd Llavors, molt la identitat. l'essència africana. A més, a Namíbia hi ha molta gent Bueno, d'origen europeu, d'origen europeu que porten aquí generacions i generacions vivint. però sí que és veritat que... Però és una altra cultura, sí, és una altra cultura. I, bueno, més o menys això és el resum que hem fet. Sí.
ja som a Malawi. Ja hem entrat. Fàcil, Fàcil. una mica lents. Lent, exacte. I estaven rascant-se allà les mans. Estaven allí jugant, bueno, o sigui, allí no passa ni Cristo. Però fàcil. I de totes formes hem de passar per una ciutat perquè ens han donat com una mena de permís, Com una mena de visat provisional per poder arribar a la ciutat i ens va facilitar. perquè, jo què sé, perquè és una border petita i no sé què, no sé Sí. quanto. Bueno, hem fet lo de sempre, hem pagat el tip, que el tip és un permís temporal per anar amb el cotxe. Després hem pagat la carbon tax, que és una història que s'han inventat perquè tu emets, Sí, a més diòxid de carboni amb el cotxe, llavors doncs pagues per això 6 euros. 6 euros. 6 euros. I després pagues la road tax, que és per utilitzar les carreteres d'aquí, Aquestes carreteres inexistents. Exacte. que són $20, en dòlars. Nosaltres teníem $50, ens ha tornat 20 en dòlars i ens ha hagut de tornar els altres $10 amb la seva moneda. Evidentment, ens ha fet el canvi dolent, que és Però un que ha 20% guanyat un euro, o li perdonat Ah, sí, un euro. no, és una misèria. És una misèria. Però bueno, si la pot guanyar, no la perd. Això sí. I bueno, doncs això, ja hem fet, ja tenim els diners, ja tenim la SIM de Malawi, la més fàcil, jo crec que la més fàcil del viatge. Sí. Sí, perquè a tot arreu te demanen que si registrar-te, que si no sé què. Sí, hem Bueno, de passar el Déu. Hem de passar el... hi ha llocs que hem patit, per la SIM. Petit, vull dir, A Nigèria vam estar hores. 2 dies. Bueno, I a sí. Ghana també. No, Déu-n'hi-do. Hi ha llocs que ha sigut relativament fàcil, però és que aquí ni passaport ni històries, tu. O sigui, Vols una SIM? Vols una SIM? Aquí la tens. Punto, s'ha acabat. I res, ja està. Ara estem fent una pista perquè no hi ha carretera fins d'aquí 60 quilòmetres. Ja ens ho han dit. És una pista bastant dolenta. Té molt de bony. Doncs anem fins al lodge. What? Que no és un lodge. És un lloc on acamparem i ja està. El moviment. Que anem cap allà? Diu que anem cap allà, espera, que l'esperem. No, how do you? I'm going to Mpangweni. We go to Loudon. Louder. Yes. Yes? Yes. Vinga, puja. Espera. The other side. The other side. The other side. The other side, The other side. Antanuko. No, espera. Un moment. Espera. One moment, please. One moment. This is... No, això no, és això és seva. nostre. Vale. veure. Així, si ho pots posar a darrere. Vinga, puja. Hello, how are you? I'm fine. Fine, thanks. You go to the market or Home. At home, okay. No. Okay. Bueno, doncs ja hem pujat els nostres primers malawis. Malawis. Diem, malaues. No sé com es diu. People? Malawi. Malawi. Tubuka. Malawi. Malawi. Estem en una ciutat que es diu Mzuzu. Bueno, segons Òscar, Musungu. Sí, tio. Musungu som nosaltres. Això que veieu aquí al davant és una bicicleta que porten un seient que és com de taxi, diguéssim. En lloc de portar un portapaquets, porten un seient. I és el primer lloc... Mira, aquests tres que hi ha aquí davant, veieu aquest que passa, aquest altre que va amb la dona... Bueno, és el primer lloc que ho veiem, això, El transport en bicicleta normal. Hem vist de tots els transports, però això no. I estem en busca perquè se'ns ha escunyat, gira cap a la bicicleta, se'ns ha trencat el fridge. A veure, que us hem d'explicar que no hi ha hagut manera d'arreglar el fridge. Per què? Doncs perquè tot és molt complicat. Primer que res, que aquí no hi ha molta gent que tingui nevera, això és així. De fet, ja veus que no hi ha masses tendes d'electrodomèstics i llavors, quan els hi preguntes una cosa així, és, bueno,
Si els preguntessis... Sí. Coneixes algun lloc i... Bueno, I comencen a bufar. Bueno, ho hem intentat, semblava que ho aconseguíem, però el noi aquest que estava disposat, doncs resulta que no estava aquí, però tornarà la setmana que ve. Com que hem de tornar a aquesta ciutat la setmana que ve, ho tornarem a intentar. Ai, mira, policia. No, gràcies, pare, no. què és aquí? Què és aquí? Doncs hi ha un senyor policia al mig que intenta posar el trànsit on pot, i els de l'altre costat passen pel nostre carril, i l'altre policia s'està bevent un gotet d'aigua. Sí, perquè el típic és que tanquin una dels dos costats i llavors tothom ha de passar per un carril només. Que vosaltres ho enteneu? Doncs jo No ho tampoc. entenc ningú. Bueno, ara ens anem a una ciutat, o poble, no ho sabem. Això està a les muntanyes, que es diu Livingstonia, però té vistes a el més famós que hi ha en aquest país, que és el llac Malawi. El llac Malawi és enorme. I ja us posarem aquí les dimensions que té el país i les dimensions que té el llac, perquè és guapo, perquè és un llac impressionant. El Malawi és tot així allargat i el llac ocupa pràcticament el 80% de la frontera est del país. Exacte. Doncs ara ens anem cap a Livingstonia, a veure què tal, com és aquesta carretera, que sembla que vienen curves. Doncs estem en directe. Ja fa 2 dies que estem a Livingstonia, una població molt petitona que es diu Livingstonia, i ja us podeu imaginar per què. Aquesta ciutat és coneguda perquè els missioners escocesos anglicans van venir aquí i van fundar les seves missions. Hi ha unes construccions que van fer ells, Del 1880? ara us ho ensenyaré. I per què es van posar aquí? Perquè ells estaven al llac Malawi, però allà hi havia una malària tremenda i llavors van dir, doncs anem a la muntanya a veure si els mosquits no ens toquen tant la pera. I sí, efectivament, els mosquits no els van molestar tant i llavors van fundar com unes escoles, que són això que veieu, i després hi ha un home que es va estar 50 anys aquí. Aquest home, la seva il·lusió era fer una universitat aquí a Livingstonia. Ho va aconseguir? No. 70 anys després de la seva mort es va fundar una universitat en el seu nom aquí a Livingstonia. Llavors al nostre lodge sempre tenim nois per tot el pati allí estudiant, són estudiants de la universitat. Són els de la universitat d'aquí que estudien allà. Mira, que us ensenyo una mica més, que això és bonic. Bueno, doncs aquí veieu, aquests totxos els van portar els missioners, que no són com els totxos que es feien aquí. Bueno, és que aquí els totxos... Són d'una mala qualitat tremenda. És tremendo. Són molt porosos, els forns amb els que ho fan no són d'altes temperatures, llavors la duresa dels totxos doncs, no és la que ha de ser, i aquests són totxos de veritat. Sí, pràcticament com els que tenim nosaltres. També vam fer un hospital a aquest país. També hi ha unes cascadinyes aquí, que sembla ser que estan xules. I a més hi ha un caminet que es fa amb cotxe, que són 22 revolts, o no sé quants, i es fa un desnivell de 600 metres, que es veu que és una carretera panoràmica molt xula. Bueno, és la carretereta que porta a la ciutat de Valls, la que està al costat del llac. Exacte. Que la van construir pràcticament amb les mans, perquè no hi havia les eines adequades ni res. I aquesta la farem demà. Quina curva, eh? Aquesta pisteta és la que baixa fins al llac Malawi. És una pista superxula i amb una visió de lo que és el llac Malawi espectacular.